Benvinguts a l'Auditori Eduard Toldrà del Conservatori Municipal de Música de Barcelona i al cicle de dijous concert. El concert és a punt de començar. Els preguem que desconnectin els telèfons mòbils i respectin el silenci necessari per tal que tots puguem gaudir de la música que ens oferiran els intèrprets d'avui. Que tinguin un feliç concert. Els agrairem que no facin ús dels aparells electrònics durant el concert. El concert d'avui és una ocasió única i molt especial per gaudir de les creacions actuals de compositors i compositores de la casa. Música i músics del Conservatori és una mostra única de la col·laboració entre companys i companyes de matèries tant teòriques com instrumentals. És una festa de treball d'excel·lència transversal on pràcticament tots els departaments i són representats. Al llarg del concert podran escoltar les presentacions específiques de cada obra. Moltes gràcies per la seva assistència. En el concert del curs passat, Jordi Figueró i Josep Maria Almirón van interpretar el primer moviment del Caprici de Joan Elias. Enguany, escoltarem l'Andante Espressivo, el segon moviment. Aquesta obra fou estrenada en versió per a tenor i piano el 24 de maig de 2003 per Jordi Figueró i Jordi Vilaprinyó a l'Auditori Pau Casals del Vendrell i figura en la programació de l'ESMUC a les seves dues versions, per a tenor i piano i per a tible i piano.
Tres peces per a trompeta i piano, escrites el 2008, dedicades al professor Toni Gallar i als seus alumnes, per a qui van ser escrites. Rondó sobre un tema popular. Aquesta petita obra s'inspira en l'aire popular de la polca d'Urs. És una peça alegre i dinàmica que invita a ballar. Charing Cross. L'agitació que es viu en aquesta estació de ferrocarrils, que és una de les més importants de Londres i un lloc de pas per a milers de persones, és el que vol descriure aquesta peça. Originalment escrita per a piano quatre mans, després se'n va fer la versió per a trompa i piano i la que s'escoltarà avui, de trompeta i piano. Presto agitato. L'obra presenta algunes dificultats tècniques, com és el cas d'alguns passatges cromàtics, però està pensada per ser assumible per a estudiants de grau professional de trompeta. El piano, molt enèrgic, interactua amb la trompeta, que pren el protagonisme en alguns moments. Tot i la presència d'una sèrie dodecafònica, l'obra està en to de re menor i el tractament és tonal.
El tango és una dansa molt vital, que sempre ens dona energia, a més de portar-nos un perfum de seducció. Aquesta peça, originalment per a violí sol i ara amb acompanyament de piano, s'inscriu en la línia de tango inspirat en el gran Astor Piazzolla, amb variacions sobre un mateix patró, alternant els contratemps amb les parts líriques i amb el final característic del tango. Thank you.
Fauno Fesso és la primera peça de les tres imatges de la vida de Fauna, on l'oboè és l'encarregat de representar-lo, mostrant-se aquí capriciós, irritable, però també capaç d'adoptar una profunda tendresa. Aquesta obra va ser escrita l'any 1996 per a Cayetano Castaño, que fou qui la va estrenar al Centre d'Art Reina Sofia de Madrid.
Fountains, per piano sol, forma part del segon àlbum de Piano Underscore, amb un llenguatge actual i amb tècnica clàssica per a alumnes adolescents. Un diluvi de 1989 va convertir els principals carrers de Màlaga en rius i cascades que ho van escombrar tot el seu pas, incloent un dels pianos dels fabricants Lope di Grifo, que es diu va arribar a les aigües mediterrànies al port de la ciutat. L'obra imagina les últimes notes de l'instrument mentre navegava al llarg dels corrents d'aigua, tot fluint pels carrers, per trobar finalment un destí pacífic sota el mar.
Zenna, per a guitarra sola, dedicada a la filla de la compositora, parteix de la necessitat d'escoltar-se des del si més íntim i de deixar-se guiar. Una meditació, en definitiva, sobre els problemes terrenals i aquells més trivials que ens poden arribar a aclaparar si ens manquen recursos per a fer-hi front. La constructiva musical parteix d'una sèrie gairebé imperceptible que es va modificant i suposa l'excusa per donar-hi voltes i més voltes, com fem quan pensem i repensem. L'obra va estar premiada al 4º Concurso Internacional de Composición María de Pablos l'any passat.
Ens explica l'autor de la composició el següent. Un home està basada en 8 poemes del recull Un hombre llega tarde, de l'Albert Balasch. Finestra, passos, això, allò, salm, l'hivern, Ulisses i un home arriba tard. La seva poesia m'impacta per molts motius. Per la duresa, la radicalitat, el críptic joc amb el llenguatge, el to, la sinceritat, per tantes i tantes coses. Aquestes 8 peces aforístiques no pretenen ser una traducció musicosimbòlica dels poemes, ni tan sols dels sentiments o sensacions que han despertat, sinó que volen, d'alguna estranya i modesta manera, donar-los o dotar-los d'una certa continuïtat. Espero que el poeta em perdoni per aquest fet. Finestra. Per l'única finestra aconsegueix veure la paret muda del davant. De la taula a la paret quan alça els ulls i de la paret a la taula quan els plega. Poques vegades fa l'esforç d'arribar a intuir el cel. S'estima més deixar els ulls quiets a la taula o a la paret, reposant. És llavors quan la capacitat per anul·lar qualsevol percepció és més gran. Per això deixa els ulls reposant en una superfície o l'altra. Si la llum del dia o de la nit creix, la paret perd els contorns i quan la veu se n'alegra. Si la llum del dia o de la nit mor, la paret guanya relleu i quan la veu s'entristeix. Li passa el mateix amb la taula, però al revés. Llum que creix, taula que clareja, tristesa. Llum que mor, taula que s'esborra, alegria. D'aquesta manera, amb un moviment a plom dels ulls, alterna benaurança i calamitat, els sentiments que encara no pot evitar. Passos. De punta a punta de la casa, sent els passos per la runa, perseguint-lo fins a la corda. I quan s'hi atura, no s'aturen. Se li apropen lents per l'esquena, li pugen al clatell, li canten. Això.
Això, que està molt malament, està passant. I això, que està passant i està molt malament, està passant molt lentament al teu davant. Allò. D'alguna forma, així com algun cop, en algun lloc, allò tornava a ser allà. La vida, la raó, no té per què. Thank you.
Salm. El que facis, fes-ho tristament. El que diguis, digue-ho malament. Lluat sota el diluvi, tot renix. L'hivern. L'hivern d'un home bo és com el son lleuger d'un fill desabrigat. El temps reposa, té el fred sota el coixí i el fals pressentiment que no es despertarà si creu en el que ha fet. Ulisses. Per fi he entès que, mentre explico coses que mai no he entès, que mai no podré entendre, els ulls, les mans que les apuntaran, no són sinó la nit i el cel brillant. El mar, si fos capaç per un moment de suportar tan sols un únic home, podria creure que una gota sola pot fer caure quan vulgui el firmament.
Un home arriba tard. Un home arriba tard. És tard i està cansat. Està malalt. Arriba tard. Vol dir alguna cosa d'ell, que el faci digne. Alguna cosa digna o d'ell. No pot, és tard. És massa tard i està cansat. Està malalt. Arriba tard.
La compositora es va inspirar en reminiscències del poemari pòstum d'Ariel, de Sylvia Plath. Petit fragment en el que s'identifica la peça. Stasis in darkness, then the substanceless blue pour of tour and distances. Estàs en la foscor i després el raig blau insubstancial del penyal i les llunyanies. Thank you.
L'obra que tanca el concert d'avui és el primer moviment de la suite concertant a Liège per a violí i orquestra de corda. Aquesta suite neix d'un encàrrec de la violinista francesa Marie Cantagril i de l'orquestra de cambra de Liège pel seu festival anual, on va ser estrenada el 14 d'abril de 2016 a la Chapelle de Montgauzy a Foix. L'obra consta de tres moviments inspirats en els records d'unes vacances d'estiu del compositor al departament de la Liège, regió a la vora dels Pirineus. Aquest primer moviment, Paisage, evoca les sensacions del caminant passejant per la natura.